El passat cap de setmana, Tardell va poder gaudir d'un muntatge teatral sobre la base de textos dels autors guanyadors del concurs literari Solstici de Tardell, organitzat per Tint Tardell Teatre. Sota la direcció i dramatúrgia de David Sala, 13 textos entre poemes i contes enllaçats per un nexe comú van ser interpretats per Hudson Douglas i David Sala. L'espectacle es fonamentava en l'endinsament en el món poètic i narratiu que busca un anhel artístic, emocional i sensual. Lluna de somnis, títol del programa, juga amb la combinació de llum i so, amb la música de Pascal Comelade com a embolcall definitiu a un treball escènic de forta qualitat literària.